Presentem Estribor, la novel·la d'Adolf Beltrán, publicada per Editorial Balandra dins de la seva col·lecció Literatures. Adolf, benvingut. Moltes Què gràcies. conta Estribor? Bueno, Estribor conta una història d'una persona que està en una situació, diguem, un poc delicada en Estats Units, però en realitat conta també la història de València. Funciona en un doble pla, no? Diguem, les peripècies del protagonista més directes, ambientades en Estats Units, i després les peripècies de la seva societat i del seu món i de la seva ciutat, que Pone València des de ell rememora Baltimore. des de Baltimore, en el moment en el que està passant-li una sèrie de coses allà. No? Com va sorgir la idea de novel·lar esta vida de Jeremies, d'aquest arquitecte, d'aquesta estància en Baltimore i aquesta infantesa en la ciutat de València? Bueno, jo tenia ganes de contar coses de la ciutat de València i contar coses d'alguna manera d'un personatge que tinga preocupació especial per la ciutat i per la societat, no? Per això el tema d'un arquitecte. I tenia una fixació que era la del barri de Belluters, un poc contar la història, perquè per a mi era una espècie d'emblema de la ciutat d'una època, el que era el barri xinès de València, i a poc a poc va anar construint-se aquesta ficció, que al mateix temps és una reflexió sobre la societat actual i sobre la València d'aquests anys passats, en al·lusions un poc a la corrupció, a què ens ha passat, no? Seria un poc la qüestió. I al final la trama va agafant forma, hi ha una trama, diguem, policíaca o negra que articula tot el relat, però hi ha també aquest altre nivell o aquest altre pla, que és el de la València d'una època i com determinades coses que passen en una època es repeteixen i certes coses que passen en l'actualitat se poden comparar amb les que van passar abans i com fins a cert punt se pareixen molt. No? A més, en la imatge textual més potent dels últims anys en una novel·la, per almenys per a mi, com és aquesta balena sí. que recorre els carrers de Belluters i del Mercat Central en aquesta descomposició. Com se te va ocorrir aquesta imatge? No, aquesta imatge no se'm va ocorrir, me la van donar. Te la van donar. Dos amics, un dels quals, per cert, ha desaparegut ja i l'enyorem molt, no? Que era Carlos Pérez, i l'altre és Francesc Pérez Moragón, que van passar la infantesa en el barri de Belluters i m'han contat moltes coses. I una de les coses que més me va impactar... Un bon regal, Era un regal, és un regal inestimable. I una de les coses que més em va impactar és aquesta imatge de la balena, no? Jo pensava que m'estaven prenent el pèl i que era una... Ells que són personatges d'una invenció, d'una memòria espectacular, però també de molta invenció, que m'estaven prenent el pèl, però després vaig veure que la balena existia, que havia testimonis de que havia passat per altres llocs, i per tant jugué un poc a aquesta doble qüestió de si és fictícia o és inventada, si és històrica o forma part d'una... A més, molt polisèmica. D'una imatge, exacte. I després em dona molt de peu a una cosa que jo volia articular, el llibre, al voltant de Moby Dick, que és un poc l'element que juga com a contrapunt de tot el que passa en la novel·la i tot el que es pensa en la novel·la i tot el que es diu en la novel·la. No? Moby Dick com el reflex de l'univers, no? És una cosa impossible de superar, no? És un poc la gran novel·la i el gran... tot el món està ahí, no? Com te van arribar dels personatges? Perquè és una novel·la, està Jeremies, evidentment, però hi ha una novel·la on tenen molta força els personatges secundaris, tant els personatges secundaris americans que porten aquesta trama policiaca, com els personatges secundaris que estan a la ciutat de València, que és aquesta connexió... Sí, hi ha personatges secundaris ahí que són ficticis, hi ha altres que estan inspirats en personatges reals i que algú poquet posat en les coses podria reconèixer-los, no? No, jo crec que ahí havia alguns personatges. A mi el personatge que més m'interessava era el personatge de l'arquitecte, que era el protagonista, perquè d'alguna manera també hi ha una part meua personal reflectida ahí. Jo vaig estudiar arquitectura i és una cosa que m'ha interessat sempre, i m'interessava molt parlar de la ciutat com a tal. Jo en l'anterior novel·la que vaig fer, que era Les llunes de Russafa, utilitzava la ciutat com a escenari, però en aquest cas volia que la ciutat tinguera un protagonisme especial, no? I per tant, aquesta figura de l'arquitecte. Després els personatges secundaris, pues, alguns funcionen com a contrapunts i altres són homenatges directament a personatges que he conegut, als que sense posar els seus noms et faig un... I anar-te'n a Baltimore? No, és que Baltimore jo el conec per motius familiars. Tinc família als Estats Units i conec la ciutat, conec Washington, conec Baltimore. Els escenaris que he descrit sí que els he viscut. I m'ha interessat, a més, especialment Baltimore com a un poc com a la quintessència del món
nord-americà, no? És un poc, ahí está toda la historia, las contradicciones, la brutalidad. John Waters. Exacto, la corrupción, está todo, ahí está todo, ¿no? Y me interesaba esa ciudad. Encara te despercas y por el ordenador, encara están los personajes o ya se han anat? No, los personajes están ahí, pero para una próxima novela, si es un poco... no creo que repesque los personajes, creo que será de una otra... Pero ya hay algunas notas, ya en algunas cosas. Hay algunas notas, sí. ¿Valencia continuará? Valencia continuará, seguramente, sí. Eso no. Es inevitable, hay cosas que uno no puede apartar de la seua... de la seua personalidad y de la seua manera de ser, ¿no? De momento se quedem en estribor. Estribor, Adolf Beltrán, ha sigut un plaer parlar amb tu de esta novela y sobre todo muchas gracias por haber pasado a paper y ese regal que te van fer dos personas de Isa Balena passejant per els carrers. Yo siempre digo que el Drake mola a esos personajes y además siempre lo recuerdo, ¿no? Especialmente a Carlos Pérez, que tú y yo especialmente sabemos quién es y le tenemos especial record. Moltes gràcies, Adolf. Gràcies a tu.